Bon dia a tots i a totes en aquest moment tan especial. A la nostra escola, com ja sabeu, estem celebrant la Setmana Literària. Enguany està dedicada al patrimoni cultural valencià. Com no podia ser d'altra manera, els alumnes de sisè hem volgut fer una representació dramatitzada d'unes rondalles que són molt nostres i que va escriure un home molt important a les lletres valencianes, Enric Valor. Les rondalles que hem triat per l'ocasió són Llorratot i Història d'un pollastre. Així comença la història de Llorratot. Un aplaudiment per a nostres actors, per favor. Quan encara parlaven els animals, les plantes i les aigües, és a dir, en la més remota antiguitat, hi havia un ratolí que li deien Llorratot. Aquest ratolí i la seva dona, la rateta Torna per més, vivien en una caseta molt llepada i alegre en un racó de la serra de Castalla. Un matí van oir pregó que havia arribat al mercat el millor saladoner de la vila. La rateta va dir de seguida: Benvingut, Llorratot. No tenim ni bacallà ni bonito. I ja saps que ens agradem molt. En tindràs com té de l'olla? Sí, però abans d'anar-te'n digues més i has ficat els bocins d'orella de porc que vas portar a la isla al mar. És clar, home, és clar que s'hi he ficat. Has de trencar el bullals de sol? No cal. Sí, perquè esta persona no serà que caigués dins. I dit això, se'n va anar al mercat. Joan Ratot, que era sabater, va seure's a la cadira i començar a colpejar un parell de soles de sabata, però als 5 minuts ja estava dient: He de haver posat la meua dona a l'olla, o així no té foc. Si jo no tenia por de l'olla, però una coberta de les festes de sol. Isqué de la cuina. Se'n va pujar a la teulada i buitar per veure si tornava la seva muller del mercat. Com que no venia encara, se'n davallà corrents, mogut per la curiositat ja impossible de contenir. Posà una cadira a la vora de l'olla i va alçar d'un pessic la tapadora. El baf el va encegar, es cremà els dits, li rodà el cap i va caure de nassos dins del dinar, que bullia a tota paleta. Joan Ratot va morir escaldat. Quan tornà a la teta, ja en la porta, li pegà un tuf de Llorratot guisat. El cor li feu una sotragada i el bacallà i el bonítol van caure-li de les mans. Valga'm Déu! Ai, quina mala ventura morir sense Llorratot. Em ve com a veure una bona cosa. I així, com moltes viudes enamorades, s'estengué esmentant totes les bones qualitats del ratolí difunt. Així va estar-se hores i hores en la més negra desesperació. A mitjan vesprada va eixir al balconet. En això va passar el pardalet, volant arran de la teulada i els arbres, i li va preguntar: Mare de Torna per més, per què plores? Perquè Llorratot havia de dir de l'olla i no. El pardalet, molt colpit per la desgràcia, va anar-se'n contra la branca d'un arbre i s'hi va trencar el bec. Després va seguir volant, així va trobar-se amb el cor. Què passa, Pardalet? Per què plores tant? Me m'agradava mal i puc visualitzar la rateta sobre el plora. I tu? Què has fet? Jo m'he trencat el bec contra una branca. El cor va esclatar en un plor i de seguida es va tallar una ala contra una penya. Aleshores, el bou, que tornava de pasturar, s'hi va trobar el com a peu plorant a llàgrima viva. Cor, per què plores? El cor, tot endolat com sempre va, li respongué: Però responc de l'olla. La rateta superflora i el Pardalet s'ha trencat el bec. I tu? Què has fet? No he creat nada. Doncs jo m'arrencaré les banyes. I ficant-les entre les branques d'una olivera, se les va arrencar de soca i arrel. L'endemà de matí, al eixir el bou a pasturar, tot plorós per la mort de Joan Ratot, va passar pel davall de la figuera de la font, que li va preguntar: On vas, bou? Tu plorós. Llorratot ha caigut dins de l'olla.
La rateta sopa i plora. El pardalé s'ha trencat el bec. El cor s'ha tallat l'alma. I tu què has fet? Ja ho veus, m'he arrencat les banyes. Pues jo m'estrellaré la millor branca. El bou va seguir avant. Llavors, la font que va sentir el cruixit de la figuera va preguntar: ¿Qué te ocurre con esa fritera? ¿Por qué me has donat el perfum ondulat durante les iguales? Que el teu cos gran sentit s'ha d'aquesta manera? Ja es nota que vull tindre la rateta sopa i plora. El pardalet s'ha regalat. El pardalet s'ha trencat el bec i a mi, mare meva. El cor s'ha tallat l'ala, el bou s'ha arrencat les banyes. I tu què has fet? Jo m'escriuré la millor blanca. Doncs jo m'assecaré per sempre. Al voltant de les 10 del matí venia per la senda cap a la font la vella fadrina Soledat, que duia un cànter a cada mà. Va arribar a la font i deixà en terra la càrrega. Es va quedar estranyada al no sentir el dolç murmuri de l'aigua. Què t'ha passat, Fondelitosa? Jo entre tot he caigut dins de l'olla. La rateta sopa i plora. El pardalé s'ha trencat el bec. El cor s'ha tallat l'alma. El bou s'ha arrencat les banyes. La figuera s'ha criat la millor branca. I la fonteta s'ha secat. Doncs jo diré cantes i canterelles rigüet avall. No cal dir més. Les desgràcies van anar enganxant-se com les cireres i van créixer talment que no va quedar esta camparet ni casa sense dissort. Tot es va perdre per ser Joan Ratot, tal com ho són molts homes al nostre temps, un manifasser. Els personatges que intervenen són narrador Manel, narradora Irene, Joan Ratot Jordan, Gateta Alba, Pardalet Pau Bendicho, Cor Joan, Bou Marc, Higuera Aitor Vaquero, Font Vicent, Altina Ainara, esperem que us hagi agradat. Recordeu, no hi ha que ser tafaner, que després passa el que passa. Seguidament, els nostres companys ja s'estan preparant per actuar de nou. En aquesta ocasió la rondalla que van a representar és molt curiosa i divertida. Espero que us agrade. Açò va anar i era un mas on vivia un vell matrimoni sense fills, que es dedicava a la cria d'aviram, gallines, gramàntols, lloques. La velleta coneixia cadascun dels animalons que criava. Un dia de maig va eixir la velleta a donar-los en l'era uns gravats de dacsa i una bona pasterada de secó cuit, com solia fer cada dia a la mateixa hora. I heus ací que la va sorprendre. Hi havia un mig pollastre molt vistós i afinat que no s'arrimava al tropell que formaven tots els altres. Què fas tu que no menges? Però el mig pollastre va fer un coc-coc molt enraonat i encara es va separar més dels seus congèneres. I això? Quin pollastre és? Aquest animalet no és meu. Era de veres, no l'havia vist mai abans. Va preguntar en els masos dels voltants si se'ls havia perdut algun pollastre i ningú no li va saber donar raó. Un matí, a la punta de l'era, es va posar a gratar en un petit femer. Gratant i furgant, la seva poteta tragué a reluir un bocí de metall. Amb el bec l'espolsà una miqueta. Aleshores va veure que es tractava d'un diner. Quiquiriquilla, soc un mig pollastre i granant un femeret s'ha trobat un diner. I sense més ni més es ficà la moneda al seu papet, diu adeu al macet i cap a la cort s'ha dit cantant la següent cançó. Vaig a casar-me amb la filla del rei, puso més vi que no rei, que granant un femeret m'he trobat un diner. I en això arriba uns plans tapats de boscs i herbassars i topa amb el riu, el qual, només que el veu, li pregunta: On vas, mig pollastre? Vaig a casar-me amb la filla
Això sí, et deixa passar. Entra per mi bé. I comença a engolir-ne aigua, vinga d'engolir-ne, i ha de tot el riu dins la panxa. Saltant i botant, continua el seu camí fins que va topar amb una massa que només feia que pegar massades. On vas, mig pollastre? Vaig a casar-me la filla del rei, puso més pequeño a ella i la mancufa me l'he trobat un llibres. Això sí et deixa passar, perquè amb meves intencions d'esclafar-te un cop. Entra per mi bé. I allà tens la massa que va per l'aire, i desapareix pel bec de l'animaló. I ell vinga de cantar i vinga de fer el camí cap a la cort. Prompte arriba un espès alzinar i un cau li ix la rabosa. Em vas poder ser mig pollastre? Vaig a casar-me la filla del rei, puso més pequeño a ella i la mancufa me l'he trobat un llibres. Això serà si et deixa passar en el home? Entra per mi bé. I la rabosa, com qui estira un capbussó, estre les potetes i cap a dins del bec s'ha dit. A la fi arriba el mig pollastre, més alegre que un gos amb un os, a la cort reial, i cal rei de seguida. D'una revolada s'enfila damunt del reixat que té la gran porta principal. Vaig a casar-me la filla del rei, puso més pequeño a ella i la mancufa me l'he trobat un llibres. El rei, que s'estava passejant pels horts del palau, prop de la porta, el sent i s'omple d'indignació. Agafeu-lo i tanqueu-lo en el corrent pollastres de màntols. Ells, quan són tan grans xarrogats, les eviten mataran. El pobre mig pollastre no va tenir escapatòria. Quan el mig pollastre es va veure tan sol i que els enormes gramantos se li anaven a tirar tots damunt, va dir a la rabosa que portava dins. Rabosa, ix, ara és la teua. Ix la rabosa i quan es va cansar de menjar-ne, trenca el filat i pega a fugir. El mig pollastre se'n va eixir pel mateix forat i torna a plantar-se damunt el reixat de la porta principal. Vaig a casar-me amb la filla del rei, puso més pequeño a ella i la mancufa me l'he trobat un llibres. El rei, que el sent una altra volta, tot rabiós crida a la guàrdia. Agafeu aquests mig pollastres dimonis, que no vos ho fan acabar! Tanqueu-lo dins de les ceres de les mortes! Entre tots els soldats es fan amb ell i se l'enduen a seguir-se cal rei i el tiren dins una xerrata grandíssima. Però ell, quan sent que els soldats tapen la xerra amb la tapadora, diu corrents. Massa, ix, ara és la teua. Ix la massa i pim-pom, de dues massades trenca l'enorme xerrota i el mig pollastre s'escapa. Quiqui, vaig a casar-me amb la filla del rei, puso més pequeño a ella i la mancufa me l'he trobat un llibres. I el rei, que torna a perdre la paciència, Guàrdies, a mi! Feu una garfella en la plaça. Ennugueu damunt. I apreneu-vin. Correu que no vos en cal escapar. Aquesta volta tampoc no pot escapar-se l'animal i fan banc i anàs tot el poble a la plaça a veure cremar viu el mig pollastre, que pretenia ni més ni menys que casar-se amb la filla del rei. Ben bé que hi està, per voler ofendre el nostre rei. Diuen que deia que anava dient que és més ric que el nostre monarca. Com s'anava a casar amb la filla del rei i no era així? el mig pollastre els deixava dir i els criats acabaven d'endamassar el cadafal per al rei i la seva cort, que ja venien tots mudats per a presenciar l'execució. Quan el rei, la reina i la princesa prengueren seient, un soldat que porta una torxa a la mà s'acosta a la llenya i bota foc a l'encenall. El riu Ix, ara és la teva. El riu Ix, pel bec de l'animaló, i apaga la foguera més prompte que canta un gall. El mig pollastre, tranquil, es deslliga i mira a la plaça. I sol s'hi veu el rei, la reina i la bella princesa, que estaven damunt del cadafal. Vaig a casar-me amb la filla del rei, puso que no he que gran en un femer, he trobat un llibre. Mig pollastre, no hi ha més remei. M'has vençut i pots casar-te amb la meva filla. L'endemà es feu el casament en l'església major de la ciutat. Ja de nit, quan els nuvis es retiren a la seva cambra nupcial, la princesa comença a passar-li la mà pel cabell acariciant.
De sobte, nota que, entremig de les plomes, darrere la cresta, té un petit gra dur. I l'escorcolla i veu amb sorpresa que és una cosa brillant. I la princesa agafa allò que resulta ser un cap d'agulla i estira i estira. I va eixint aquesta del graciós cabet de l'animal. I quan acaba d'eixir tota, pom! Es sent un tro i ompli l'estança una flamerada blavosa. I al mig pollastre es torna un príncep garridíssim que li diu amb veu emocionada: Princesa meua, gràcies et done per haver-me desencantat. Soc el fill del rei de les Aitanes i soc també el teu espòs. Si és que ara depèn la meva figura d'home, comprim-mes el rei, així que em donaràs quan mis pollastres. La princesa, és clar, es va alegrar molt del fabulós canvi i visqueren molts anys de plena felicitat. Els personatges que han intervingut són Narradors, Llorenç. narradora Susana, Pequeta, Lucía. pollastre Pau Ferrer, Lins, Daniel. rabosa Alba, Massa, Hugo. rei Ian, Soldat, Aitor Vaquero, Jordan i Joan, Chen, Àlex González, Aitor González i Pau Bendicho. Príncep, Marc. Princesa Marta, esperem que heu gaudit molt d'algunes de les nostres històries. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins aviat.